la meva pretensió seria fixar l'interès de tots vosaltres en un tema que em sembla extraordinàriament sensible i perillós en relació a l'objectiu de la cohesió. Estem parlant de l'àmbit de l'escola, estem parlant de les beques, de les ajudes, per garantir, que és el cas del Prat, que cap nen que ho necessiti tingui garantit el dinar del migdia. Això està garantit en el Prat. No hi ha cap nen en el Prat de cap escola que pugui acreditar que la seva família té una dificultat i que l'Ajuntament del Prat li posa una excusa administrativa. Cap. Si coneixeu algú, ens ho dieu. Per tant, cap vol dir cap. Dit això, ja dic que l'atenció que volia cridar al vostre interès és el següent. Em sembla que la Núria feia esment abans del tema dels instituts, nanos de 12 anys, 13 que van a institut i que acaben al migdia, la jornada és compacta i per tant se'n van a dinar on poden. Sabeu tots i totes que avui a Catalunya, per part del Departament d'Educació, i m'ho coneixes, però són els teus companys del govern, s'està fent una experiència pilot que cada any incorpora noves escoles de Catalunya de primària. Aquesta experiència pilot és anem a provar com funciona des del punt de vista pedagògic i curricular i de resultats centres de primària, per tant nens de 3 anys a 11, diguem-ne, i anem a veure resultats acadèmics, finalment. Si aquesta experiència pilot, que és per provar els beneficis de la jornada continuada, amb l'educació primària, acabés amb èxit, per tant, a la valoració des del punt de vista acadèmic, ens podria passar el que està succeint ja a autonomies de l'Estat, Andalusia, les Illes Balears, em sembla que també s'està fent, no sé si la Rioja s'està fent, que és que els centres de primària obren les portes al migdia i envien els nens a casa. Per tant, ull amb que una possible negociació política en els sindicats de l'educació, amb negociació col·lectiva de drets, diguem, i de contrapartides al professorat. Que bé que podem fer jornada continuada, jo, professor de primària. Pot significar, diguem, una autèntica amenaça a la cohesió social i a la desprotecció als nens i les famílies més vulnerables. Per tant, us demanaria que prengueu interès en els vostres partits en relació amb aquest tema, perquè la presentació, el que jo conec, que es va filtrant de resultats acadèmics positius a escoles de primària que porten ja 2 anys en aquesta experiència pilot i cada any conec del departament que estan ampliant en el compromís dels claustres, efectivament, de desenvolupar-la. Ens podríem trobar en una situació de resultats acadèmics acceptables, equivalents, fins i tot, jo diria, pel tema del cansament, etc., però amb una externalització, una expulsió d'aquests nens, la majoria que van a menjador, que han d'anar, tots, una gran part, no tots, amb una situació de vulnerabilitat molt gran, sense un compromís i garanties de programes d'activitat d'oci o de lleure educatiu, perquè aquí hi ha un subterfugi que és, no hi ha problema, farem l'escola fins a les 2 de la tarda, a la 1:30, a l'hora que sigui, però després els centres, en col·laboració amb no sé qui, desenvoluparan activitats educatives i, per tant, el nen que ho necessiti que es quedi en el menjador, que estarà tancat, però els pares que es busquin la vida, i després farem una horeta, 1 hora i mitja, de fer activitats de lleure en el pati. Això és una absoluta amenaça. Vull expressar la meva preocupació en aquest tema i també el meu compromís de lluitar tot el que calgui per intentar convèncer, diguem-ne, el Departament d'Educació del Govern de la Generalitat que entri, diguem-ne, que no obrin aquesta via perquè això no seria progressar ni des del punt de vista educatiu, ni des del punt de vista de la cohesió, ni des del punt de vista de la protecció o la lluita contra l'exclusió. És un tema molt sensible. Per tant, aquesta decisió que podria tenir el vistiplau del professorat podria confondre, els professors són professionals públics, són treballadors de l'administració pública, els governs governen, per tant, cal analitzar l'interès general dels ciutadans de Catalunya en la situació que estem visquent i no frivolitzar. Per tant, deixem-se de fer experiències pilot i garantim
diguem-ne, el període educatiu dels nens de primària i garantim, per suposat, el menjar i garantim els plans entorn d'activitats amb pressupost de la Generalitat, no només de la voluntat política de l'Ajuntament respectiu. Els plans d'entorn, diguem, han quedat molt, diguem-ne, desprotegits pressupostàriament, no hi tenim diners, però estem provant, diguem, amb un projecte que jo crec que té un gran risc. Per tant, us demanaria que presteu atenció a aquest tema perquè som les comunitats les que coneixem el que hi ha darrere de centenars de nens que acaben senzillament al carrer quan acaba l'horari lectiu i després no sabem res què fer. Us vull també assabentar, tindreu coneixement d'una dificultat creixent que tenim també en el Prat de col·lectius de joves, no infants, sinó de joves, en algun cas d'infants, però fonamentalment de joves, amb lideratges, de joves concrets, d'instituts, que tenen tota la tarda lliure i, per tant, ni tenen una casa amb tutors o pares que es preocupin, ni tenen ambient a casa per poder dedicar-se a fer activitats positives, ni tenen acompanyament, ni tenen exemples positius en l'entorn familiar. Senzillament estan al carrer, sigui en el cèntric o sigui on sigui. Per tant, i això ens ocupa. De joves, si a més parlem d'infants, no cal que us expliqui el que això podia representar. Per tant, us demano que vull fixar l'atenció en aquest tema perquè em sembla que és extraordinàriament rellevant per la cohesió social del Prat. Per tant, poca broma en aquest tema.